Sueca continuava seguint el punt de mira fins al ple d'investidura que va tenir lloc el cap de setmana. Dimas Vázquez, del PSPB, aconseguia l'alcaldia del municipi pactant amb el Partit Popular i amb Ciutadans, encara que el cost que pagarà per aquest fet és molt alt, ja que el seu propi partit li donaria per expulsat per desobeir les directrius que li marcaven pactar amb Compromís. El Partit Popular, que li ha prestat els seus vots per a investir-lo, es quedarà fora de l'executiu local, per la qual cosa governarà només amb els dos regidors de Ciutadans. Per tant, sumaran 8 escons. Jo ho he dit en el meu discurs d'investidura, així se trata de fer política local, així se trata de persones i així se trata d'un col·lectiu que es diu Sueca, Mareny i Perelló. Per tant, nosaltres, a part de les sigles, pense que tenim l'obligació de ser servidors públics. I dins d'aquest servei públic, nosaltres ens hem reunit en totes les forces, però clar, quan tu parles en les anteriors forces del 2015 i en les reunions privades es demana sinceritat i te diuen que si haguessin tragut el mateix resultat del 2015 no estarien reunits, doncs poc n'hi ha que parlar. Si les intencions ja són que en 8 i 3, com en el 2015, no n'hi hauria pacte amb mi, doncs imagina tu jo en quina il·lusió puc pactar en unes persones que me diuen que necessiten perquè no tenen els números. Vaig parlar amb les altres forces, jo com a Partit Popular per sigles no puc governar, però els vaig explicar el meu projecte, les meves ganes de fer coses per Sueca i els canvis que volen fer en este poble, i s'il·lusionaren. Per què? Perquè ja t'he dit abans, és que així al final són persones. Així les sigles es diluïxen un poc. Després vaig parlar en Ciudadanos van coincidir també en moltes coses programàtiques i des d'aquesta coincidència de programes que deu de primar sobre l'aritmètica de tindre en 11 que busquen alguns altres partits, doncs van dir que sí, que m'apoyaven i que tenien il·lusió de pactar amb nosaltres. Nosaltres ens posarem en marxa, però com sabem que un govern de 8 és complicat, anem a delegar regidories a l'oposició per a que participen en aquest projecte comú que deu de ser Sueca. Vázquez va aprofitar el seu primer discurs oficial per a reivindicar que les forces polítiques s'han unit per treballar conjunt i activament per Sueca. Jo penso que avui així s'ha creat un model de govern de, entre cometes, concentració. Ja no de que anem a governar tots junts, però sí de participar tots junts. I pense que a lo millor en altres estàncies superiors haurien de plantejar-se que de vegades, llevant de certes polítiques molt específiques, tot l'altre al final ve a parar al mateix lloc, a beneficiar a la majoria de ciutadans. En algunes coses se poden coincidir, en altres no, però jo pense que així prima Sueca i les persones som, els polítics en aquest cas, som actors secundaris. Per altra banda, Raquel Tamarit es va acomiadar amb orgull de l'alcaldia, satisfeta del treball realitzat en els últims 4 anys.